Assessoria de Serveis Jurídics, Llucia Guiteres, SL, patrocina aquest programa. Sembla si fas un parèntesi i t'agafes uns dies de relax. Et proposem l'Avenc, una masia en plena natura al Coll Sa Cabra, al terme de Tavertet. T'oferim allotjament rural, suïts amb encant, casetes per descansar amb família o amics. Disposem d'una piscina coberta, cafeteria, jardí interior, sala polivalent, dues aules, una cuina per càterings i tot de sorpreses que t'ofereix el paisatge. Vine a l'Avenc, regala l'Avenc. Consulta a la nostra web els ecopaquets que t'oferim. L'Avenc, ideal per carregar-te d'energia. Entra a la nostra web i descobreix més coses sobre nosaltres. Vegetàlia et convida a alimentar-te d'una manera natural i saludable. Perquè som el que mengem, Vegetàlia t'ofereix més de 1.000 productes d'alimentació ecològica. I és que una bona alimentació és la base per viure en plenitud. Ara més que mai, l'equilibri i el benestar són a les teves mans. Tens a sopar! Des de 1986, Vegetàlia és empresa pionera al sector ecològic, elaborant i distribuint els aliments naturals i biològics de la millor qualitat. A la seu de Vegetàlia, al Mas Montserrat de Castellcí, en plena natura, conreem i produïm productes que provenen de la terra perquè arribin a les vostres llars amb totes les garanties. A Vegetàlia no només ens esforcem per oferir-te la millor qualitat, sinó també per ser molt a prop teu. Podeu trobar els nostres productes en una amplíssima xarxa de botigues arreu de Catalunya. Seitan, tofu, tempe i tot el que necessites per una bona alimentació ecològica. Vegetàlia. Compromesos amb la natura, la salut i el benestar. Vegetàlia, compromesos amb tu. Les imatges senzilles solen facilitar-nos la comprensió d'idees abstractes. Per això, moltes vegades, la millor manera d'explicar les coses a un nen és a través d'un conte. Als adults ens passa el mateix i les llargues explicacions teòriques sovint ens confonen degut a la interpretació subjectiva que cadascú fa de les paraules. En canvi, una imatge té el poder de transmetre de manera clara un coneixement, ja que es dirigeix a la facultat intuïtiva de les persones, més que no pas a l'intel·lecte racional, molt més lent i limitat. Hi ha alguna imatge que aboqui llum sobre el funcionament del nostre món interior? Avui, de tot això ens en parlarà Sergi Pérez, filòsof i professor del Centre de Meditació de Vic. Hola, molt benvinguts a una nova edició d'Invitació a Viure. Avui el programa no pot quedar malament de cap manera perquè m'ha deixat el bolígraf personal el famós periodista David de Dios. Així que moltes gràcies. Tenim amb nosaltres de convidat en Sergi Pérez, director d'aquest programa, al mateix temps filòsof i professor de meditació de l'Associació Cultural del Centre de Vic. Hola, com estàs? Què tal, Josina? Com vas? Bé, home, anem fent. Molt bé. Bé, el títol no deixa de ser curiós. Cao S.A. O sigui, caosa seria això, no?
el primer que cal és aclarir amb el Sergi què és això de KOSA. Què és això de KOSA, no? Sí. Bé, això de KOSA seria, com es pot deduir, una empresa. Una empresa, una societat anònima, perquè podria ser qualsevol persona. I, al fons, el que intentarem fer avui serà comparar el funcionament d'una empresa amb el funcionament d'un individu. El nom no està agafat a l'atzar, sinó que realment indica una miqueta l'estat intern. L'estat caòtic, no? Caòtic d'un ésser humà, no? Llavors és interessant aquesta idea, perquè tot el que és micro és macro, no? Aquella frase hermètica de lo que és a dins és a fora. Llavors hi ha moltes analogies, moltes semblances entre una empresa i un individu, com anirem veient, no? I el valor que permeten les imatges a l'hora de transmetre un coneixement és molt gran, no? Perquè a través d'un senzill exemple, que tots veurem, una senzilla imatge d'una empresa, que aniran apareixent imatges durant el programa, intentarem explicar una cosa que d'altra manera seria en part complicada d'explicar, no? I penso que quedarà més o menys clar. Molt bé, doncs partim d'aquesta empresa caòtica. L'administrador deu ser potser el mateix Sergi Pérez. Sí, déu-n'hi-do, ja estem bastant adormits, ja. Sí, sí. Escolta, Sergi, sembla que el director d'aquesta empresa està fent una becaina al seu despatx de l'últim pis i ja fa hores i dies que dura, no? I ja fa rato, no? Sí, sí, el tenim ben adormidet, aquí al pis de dalt de tot de l'empresa. Clar, si el director està dormint, quin problema hi ha a l'empresa? Que ningú governa. I si ningú governa l'empresa, què vol dir? Que els empleats fan el que els surt dels nassos. És a dir, caos total. Si n'hi ha un director que governi, evidentment cadascú farà el que li sembli oportú. Però no hi haurà un fil conductor, no hi haurà un propòsit comú, unitari, que tota l'empresa vagi a una, i on el director de l'empresa l'únic que fa és, bueno, pues vigilar que els objectius es compleixen i que tothom fa la feina perquè tots vagin a parar al mateix port. De manera que veureu que aquests diferents empleats, cadascú fa el que li sembla oportú, sense tenir en compte massa el propòsit comú de l'empresa, no? Molt bé. A l'entrada hi tenim el porter, no? Sí, però potser abans que... Seria bo veure el director aquest qui seria, no? Perquè el que farem serà intentar buscar una analogia entre aquests empleats i el director amb dins nostre. Llavors, dins nostre... Comencem pel director. Això, comencem pel director. Sembla que el director d'aquesta empresa, com hem dit, està fent una becaina d'aquelles llargues, no? Sí, sí. Què passa? Qui seria aquest individu, no? Dins nostre? Qui seria dins nostre? El director... Podríem associar-ho a la nostra part més real, més elevada. La consciència? Podríem dir-ne consciència, moltes tradicions li han posat altres noms, com ànima, com budata, això no té massa importància. Però seria aquesta part més real, més profunda, més dins nostre, que seria una miqueta el que som nosaltres, no? El que està més al centre. I el que està més al centre és el que d'alguna manera és capaç de governar el que hi ha a la perifèria. És a dir, que si aquest director, en lloc d'estar dormint, estigués despert, seria el que generaria una mica de centre de gravetat al voltant del qual tot gravitaria de manera harmònica. Una mica la imatge que hi ha un sistema solar. El sistema solar és un sol, no?, que dona escalfor, dona llum i que dona centre de gravetat, i tots els planetes, doncs, graviten harmoniosament al voltant d'aquest centre de gravetat. ¿Vale? Si aquest centre de gravetat un dia desapareix o s'apagués el sol, doncs els planetes també perdrien aquest centre i deixarien d'orbitar harmoniosament, i doncs Plutó se n'aniria per aquí, Saturn se n'aniria per allà, i tot d'alguna manera perdria aquesta harmonia que hi ha quan una persona veu un sistema solar. No? Per tant, aquest director seria aquesta part més interna, més profunda, que si estigués més despert, donaria un ordre, un centrament, i tots els altres empleats orbitarien harmoniosament al seu voltant. Posem això, fem un silogisme i posem-ho a la pròpia persona. Si aquesta persona estigués més despert, estaria més harmoniosa, més a gust amb ell mateixa, més despert... Sí, viuria més en plenitud, amb més equilibri, més conscient del que està vivint, no tan identificat amb segons quins mecanismes dins seu que fan que la vida es torni impossible i completament infeliç, i que podríem viure una vida molt més plena, en certa manera. Això ho aniràs veient a mesura que anem definint els empleats, perquè veuràs que com que aquests empleats ara fan el que volen, veuràs que això té unes conseqüències en nosaltres bastant caòtiques. Aviam, comencem per baix. Comencem per baix. Comencem per baix. A l'entrada hi tenim el porter de l'empresa, que li podríem dir Demetri, Fortunato, el que vulgueu.
que sembla que no està massa per la feina, aquest senyor, eh? No, aquest senyor té un inconvenient, i és que és una persona que quan algú el controla i el vigila fa molt bé la seva feina, però quan ningú controla, l'home ara li ha donat per fer sudokus. Sí, i es passa tot el dia fent sudokus. No para, tot el dia està allà fent sudokus, és clar, l'home està pendent dels sudokus i no està gens alerta a la gent que entra i surt de l'empresa. Llavors, clar, ja entra qui vol, surt qui vol, llavors, clar, els lladres, que s'ho diuen entre ells, no? Saben perfectament que ja no vigila ningú, i llavors entren com si fossin a casa seva. Llavors entren, s'emporten els mobles, i allò és un desastre, no? Si l'home deixés de fer sudoku i estigués per la seva feina, això no passaria. Qui podria ser aquest Fortunato dins nostre? Bueno, però és una miqueta aquesta capacitat que hem perdut de donar-nos compte de què és el que passa dins nostre. Dins nostre passen moltes coses i no som massa conscients de què passa. I és clar, a vegades entren i surten alguns pensaments que ens porten pues, a fondos o a barris xinos psicològics. No? Mm-hmm. Per exemple, imagina't que passa un pensament... Xinesos, sí. Xinesos, perdó. Sí, que passa, doncs, un pensament d'aquests negativots, no? Que a vegades sembla molt innocent, no? A vegades igual tu estàs caminant pel carrer i per l'altre ser veus que passa un personatge doncs, que no t'acaba de caure massa bé, perquè potser en el passat vau tenir una trobadeta, no? I llavors... Com ens havia passat a tu i a mi. Sí, exacte, que després es vam reconciliar, no? Doncs passa un pensament d'aquests, aparentment innocent, que es colaria dins la nostra empresa, dins de casa nostra, i diria, mira qui passa per l'altra acera. Si jo no m'adono compte, puc passar d'estar d'un estat normal, que igual estava passejant pel carrer, la mar de tranquil, la mar de content, la mar de feliç, i quan aquest pensament m'entra a la meva ment, es cola dintre, m'agafa, se m'emporta, i llavors apareix una altra cadena de pensaments que em portarà a un barri xinès. Com, per exemple, mira qui passa per l'altra acera. És aquell que aquell dia em va fer una de grossa. Te'n recordes? Quin mal rotllo. Llavors tornes a visualitzar tot allò, tot això passa dins teu, i tu d'alguna manera no has sigut conscient que això estava passant, perquè si ho haguessis sigut, potser haguessis pogut evitar-te aquest mal rotllo psicològic i haguessis dit, no, aquest pensament no entra a casa, perquè si entra a casa se m'emportarà on jo no vull que se m'emporti i viure un rato desagradable. Però no puc evitar-ho. M'ha agafat aquest pensament, m'enganxo el pensament, m'identifico i se m'emporta al fondo aquest al barri xinès. No? Llavors, igual acabo molt negatiu i molt deprimit i molt trist perquè he tornat a visualitzar i a reviure dins meu, com si estigués passant ara, aquell moment, aquell de circumstància en què jo m'ho vaig passar molt malament perquè aquell senyor me'n va fer una de grossa. Per tant, si jo no vigilo, no estic alerta a què passa dins meu, els pensaments entren, surten, les emocions entren, surten i jo estic una miqueta vengut. Escolta, una curiositat. Com a mínim els resol, els sudokus? M'imagino que tantes hores d'entrenament al final ja ha de fer-hi prou una cosa, no? Suposo que això sí que deu fer-ho ben fet. Deu fer-ho ben fet. Bueno, ara passem de l'entrada, ens anem al primer pis, vale? Al primer pis hi trobem l'encarregada de la neteja, que li direm la Dolorites. La Dolorites. Que té... una fixació a la senyora, que no sabem d'on li ve, pel paper del UBC. Sí, sí, sí. Aquesta senyora és una magnífica empleada, és molt, molt eficient, però té aquesta petita fixació, que com tu bé dius no sabem d'on li deu venir, però ella no suporta de cap de les maneres que s'acabi el paper de vàter. No suporta, la posa negra, no? Llavors, què passa? Que cansada de que el paper de vàter s'acabi, doncs el que fa és anar a la caixa forta de l'empresa i, com que ningú controla res, ningú governa res, perquè el director està dormint, ningú li diu el contrari, doncs la dona obre la caixa forta, agafa tots els quartos que troba allà i llavors se'n va, amb tot aquest feix de diners, se'n va al supermercat. I el supermercat el que fa és comprar tot el paper de vàter que troba al supermercat. Però no en té prou amb agafar tot el paper de vàter, que ja s'emporta tot el seu cotxe ple, sinó que diu, bueno, perquè això no em torni a passar, i com que encara em queden diners, el que faré seré encarregar al supermercat que em porti tot el paper de vàter que puguin arreplegar. I l'endemà arriben a l'empresa doncs, tres tràilers de paper de vàter i comencen a descarregar paper de vàter i vinga paper de vàter i d'aquesta manera la senyora Dolorites està molt contenta i molt tranquil·la perquè sap que mai més tindrà cap problema amb el paper de vàter. No s'acabarà. Jo el que em pregunto és què em pensarà d'aquesta despesa el director de compres
que es pot dir... Que si vols, Pere, anem a veure què representa la Dolorites dins no, nostre. Sí, vale, perquè el director de compres no li farà gaire gràcia, imagina, no? Per descomptat. Menys li faria el director de l'empresa, si se n'escoltés. Però esclar, com que està adormit... No, no se n'entera. Un està adormit, l'altre fa sudocus, l'altre compra paper del vàter a tonelades, veiem. Què seria la Dolorites dins què nostre? Què seria la Dolorites? La Dolorites seria una miqueta aquesta ocupació que tenim dins nostre amb coses no essencials, amb coses superficials. Coses que, en el fons, tenen una importància relativa, però que nosaltres hi dediquem com si ens anés la vida. I això fa que ens gastem molta energia, dedicant-nos a coses innecessàries. Per exemple, una vegada vam parlar la temporada passada de les preocupacions. Pues una preocupació seria una ocupació absurda, superficial, innecessària, amb una cosa que no ens ve ni ens va. Perquè si jo em preocupo d'una cosa... Precisament la paraula dèiem, ho diu, no? Preocupació. Sí. M'estic ocupant d'una cosa quan encara no puc fer-hi res per solventar-ho. Sí, per tant, és absurd que jo em comenci a menjar l'olla, com es diu vulgarment, pensant què passarà, i si passa això, i si passa això altre, i si em quedo sense feina, perquè tot això no ho sabem. De moment no tinc feina. Exacte. Per tant, per molt que jo hi dediqui energia... Les coses són les que són, no? Com diuen els xinesos, no? Avui va de xinesos, avui. Bueno. Com diuen els xinesos, si una cosa té solució, me n'ocupo. Si no té solució, me'n despreocupo. Perquè si jo no puc fer-hi res, és absurd que me'n preocupi, no? Per tant, les preocupacions serien un exemple d'una despesa energètica innecessària, perquè no preocupació et pot ocupar la teva ment hores i hores i hores i hores, et pot gastar moltíssima energia, pots quedar cansadíssim i esgotadíssim de preocupar-te per una cosa que ara no té solució. I a sobre et fa viure molt malament. I a més, et condemna a un infern psicològic perquè tu estàs vivint allò que encara no ha passat com si estigués passant. Per tant, aquesta seria una mica la despesa de cèntims, no? De quartos, que la Dolorites agafa els quartos de la caixa forta, seria aquesta despesa energètica innecessària i absurda amb coses que no me'n puc ocupar i que em gasten i em esgoten. Bueno, com hem dit abans, el director de compres, el senyor Galobardes, li hem dit, em sembla, no deu estar tampoc gaire al lloro ni gaire content amb aquesta despesa. Clar, que ha el fet senyor Galobardes, quan arriba a la caixa forta i es troba que no hi ha ni un duro, doncs pots imaginar-te, doncs no li fa gaire gràcia a l'home. Perquè clar, ell ha d'adquirir i comprar matèries primeres o el que faci aquesta empresa perquè l'empresa funcioni. Llavors l'home es troba amb un problema, que és que no hi ha duros per comprar res i per tant l'empresa no pot funcionar. Llavors clar, l'home se les ha d'empescar d'alguna manera per aconseguir cèntims d'algun puesto per poder comprar coses perquè l'empresa pugui vendre. Llavors què fa? Pues l'home comença a rumiar, com que no hi ha cap director que li digui mira, pues fes-ho així, fes-ho això, l'home comença a rumiar i no se li acudeix res més que agafar el despatx de la directora de ventes que està a Honolulu de vacances allà a les Palmeres pues, passant-se la mar de bé, perquè com que ningú li diu res, s'ha agafat vacances quan i com vol, i llavors el que fa és agafar el despatx de la directora de ventes que no hi és i ho lloga. I diu, bueno, del que em tregui del lloguer, el que faré serà pues, comprar matèries primeres. Llavors ho lloga amb una família nombrosa. Extraordinari. Perquè fan molta fressa a sobre, no? Home, a més demostra molta fressa. Molt espai. I tu imagina la cara de la directora de ventes el dia que arribi de Honolulu i es trobi al seu despatx ocupat pues, per uns nens per allà jugant, cridant, la mare pues, posant ordre, un avi per allà sentat mirant la tele, doncs evidentment suposa que tampoc li farà gaire gràcia al director de ventes, no? Què vol dir tot aquest pollastre, una mica? doncs imagina't doncs, que... Clar, aquest director de compres el que fa és... Ell ha de comprar, perquè el que ha de fer és que aconseguir que l'empresa segueixi funcionant. Clar, no? Clar. Llavors, clar, si no tenim ni un duro, perquè se'ls ha gastat tot la senyora Dolorites amb el paper de vàter, vol dir que no tenim diners. Llavors, els diners aquí representarien una miqueta, hem dit, l'energia, no? És a dir, si jo no tinc energia, no tinc, perquè he quedat esgotat, jo què sé, pues, tot el dia preocupant-me per coses innecessàries, jo no tinc energia per tirar endavant, no? Llavors, estic esgotat, estic tens, el que ens passa a vegades, no? Que quan estem molt cansats, doncs estem més susceptibles, estem més irritables, no? Això ens passa moltíssimes vegades. És a dir, que tota aquesta despesa innecessària en coses innecessàries m'ha deixat exhaust. A mi no, però a la meva dona... No, perquè... I llavors el que hem de fer és treure recursos d'on sigui.
Vale? I aquests recursos els traiem, en aquest cas, llogant el despatx de la directora de ventes, que la directora de ventes per mi representaria el que dono a l'exterior, el que venc, el que exporto, el que extrec de la meva empresa. No? Per tant, si jo estic exhaust, estic cansat, el que dono a fora, el que dono als altres, evidentment no serà de massa qualitat. Sí? Perquè la directora de ventes no tindrà despatx. Per tant, vol dir que no hi ha res de qualitat que jo pugui oferir al meu exterior. No? I per mi la imatge de la família nombrosa és la imatge del caos. Una mica del caos que ara mateix hi ha dins nostre, una mica el que explicàvem a l'últim programa dels jocs, que dins nostre hi ha molts personatges, no? Que ara agafa el control un, ara agafa el control l'altre, i de manera que jo, com que em vaig identificant ara amb un personatge, ara amb l'altre personatge, no governo massa res del món interior, i el que fan és els meus personatges manen per mi. Ara apareix la supèrbia, llavors jo sóc una persona que només estic esperant dels demés reconeixement. Ara apareix la gula i tot plegat ja m'importa un capítol de més i només espero acumular. És a dir, que per mi representaria aquest gran caos. No? I, evidentment, el director de compres, ara ve la segona part, necessita encara més recursos, no? Perquè ha de comprar recursos. Llavors el que fa és, ja no en té prou amb llogar el despatx del director de ventes, hipoteca l'edifici. Carajo. Oh, clar, ha de treure recursos. L'acabaran desnonant. Segurament. L'acabaran desnonant. Segurament. La que has despertat el director, ho veuràs tu. Bé, ja hi té una família numerosa que potser ja era desnonada. Exacte. Sí. Per mi aquesta hipoteca vol dir que al final acabem hipotecant inclús la nostra salut. Perquè tot aquest caos intern el que fa és acabar tenint una influència molt important a la nostra salut, inclús física. Llavors, inclús hem d'acabar doncs, tirant de medicaments, de remeis, que, bueno, doncs, que ens permeten seguir tirant endavant, però el que estem fent és hipotecar la nostra salut, perquè si tots estiguéssim més vivint en plenitud, no hi hagués tant caos interior, no tiréssim tanta energia en coses innecessàries i l'utilitzéssim més per el que tinga davant, doncs, evidentment, tots viuríem molt millor, estaríem molt més saludables i no faria falta hipotecar res en absolut. Aquesta empresa té un comptable, no?, que es diu Enfruns, tinc entès, eh? L'Enfruns, sí. L'Enfruns, eh? Em sembla que aquest l'ha vist molt pels recreatius, per... Sí, aquest home li agrada molt el futbolín. Ah. M'encanta el futbolín. I on sap, eh? En sap. Fa allò de la rastre? No, això no, això són els principiants. No? Ell no rastre, ell és fa un... Cric, cric, crac. Sí, té un moviment, són moltes hores d'entrenament. No? Llavors és un home també molt eficient, però clar, el dia que la universitat... No li agraden les escurabutxaques, també? No ho sé, aquesta part faceta de la seva vida no la conec. No la conec. Però el dia que estaven explicant el Debe i l'Haber, clar, a la universitat li van explicar el David Laber, no? I el dia que explicaven l'Haber sí que estava a classe, curiosament, però el dia que explicaven el DB no hi era. Que llavors l'home, el concepte de DB no l'acaba de pillar. Saps? Llavors, clar, què fa? Que només fa anotacions l'home a les fulles de l'Haber. Sí. Clar, llavors, quan tu llegeixes els llibres comptables, donen la sensació de que l'empresa va d'escàndol, perquè tot són anotacions a l'Haber, i cap al DB, quan en realitat hi ha uns deutes espectaculars. Per cert, jo tampoc tinc clar això ara del DB i de l'Haber. Eh? No, jo tampoc, però bueno, suposo que el DB és el que deus, jo què sé. Em sembla que és al revés, justament. Bueno, és igual, ja se'ns entén, no? Sí, sí, sí. Clar, què vol dir això dins nostre? Això vol dir que, d'alguna manera, la sensació que dona l'empresa és que va molt bé. Perquè l'home només anota coses a l'Haber, no? El que seria el que tens del patrimoni de l'empresa, no? Però, esclar, no anotem coses al DB. Per tant, és com si d'alguna manera haguéssim normalitzat tot aquest caos, ho trobéssim normal, i només la sensació de que l'empresa va molt bé. És a dir, que el nostre interior tot funciona de manera correcta, no? A mi em fa gràcia a vegades, no? Perquè preguntes a les persones, no ho preguntes, evidentment, no? però es desprèn de les converses moltes vegades, no? Si són felices, si estan contentes, si estan a gust amb la vida, amb ells mateixos, i molta gent dona la sensació de que diu que sí, no? De que, bueno, que sí, que la vida té els seus problemilles i tot això, però que són persones felices i que tot més o menys va bé. I en el fons, quan rasques una miqueta, no dones compte de que les seves vides són un caos, no? De que estan carregats de preocupacions innecessàries, vivint emocions negatives a tota l'estona, convertint la vida en una espera constant de que arribin moments bons que estan comptats en comptagotes, però la resta quasi bé com si sobrés. És a dir, que per mi hem perdut la capacitat de prendre consciència del nostre caos interior. És com aquell malalt crònic que d'alguna manera s'ha oblidat que està malalt. S'ha acostumat a la seva malaltia i s'ha oblidat de la seva malaltia. I es dona la sensació que ell va bé.
És aquell que el trobes pel carrer i dius, com vas? Bé, anar fent. I està fet un nyap. Mm. És a dir, que ens hem acostumat no, a aquesta... No, no em senyalis. No, home, no. Faig anar les mans. És que... No et senyalo pas a tu. És que això, amb tot això és molt lleig. No senyalo pas. Però l'idea és aquesta, no? Hem acabat normalitzant una cosa que és caòtica. És a dir, que no som massa conscients de com podríem arribar a viure de manera més plena, més conscient, i com que no tenim un punt de referència de com podria ser la nostra vida, ens dona la sensació de que aquesta vida que portem ja és la correcta o és l'única que podem conèixer, no? Com deia aquell nostre bon amic que alguna vegada ha sortit del programa, Antoine de Saint-Exupéry. Ah, sí. L'autor del Petit Príncep. El Petit Príncep, gran. Deia gran que l'ànec, el pato, és feliç de la seva vasta bruta. Perquè no coneix el mar. Per mi aquesta és una frase molt maca que defineix una miqueta el nostre estat actual. És a dir, estem feliços a la nostra bassa bruta, al nostre caos, a la nostra empresa caòtica, perquè no coneixem com podria funcionar de veritat la nostra empresa. O sigui, a nosaltres mateixos. És a dir, com podríem arribar a viure. Aquesta és l'idea. Aquesta empresa, definitivament, és un caos. Per tant, el títol del programa ara ja queda ben explicat, no? Caos. Bé, què podem fer perquè funcioni una mica raonablement? Podem anar al bazar xinès, una vegada més, i comprar un despertador. Un despertador. Llavors, a un euro. Ah, sí, no són massa cars. No. El que passa és que s'ha d'anar fins allà. S'ha d'anar. I això és un esforç. És a dir, no te'l regalaran el despertador. El despertador és una cosa que no es regala. I llavors, quan tu tens aquest despertador tan xulo, te'n vas al pis de dalt, el poses al costat de l'orella del director i el programes perquè soni. I quan el despertador sona, el director es desperta. Perill! Perill pels empleats. Perill pels empleats. Perill pels empleats. Perill pels empleats. Però què seria aquest despertador una miqueta? No? És a dir, què és el que pot desvetllar aquest director que està dormint fent la becaina al pis de dalt de tot? Doncs per mi serien totes les eines mil·lenàries que disposa la humanitat en suaver, que el que es fan és intentar activar que ens podem reconnectar amb la nostra part més elevada. I quan això passa, el nostre director és el que agafa el control, el govern de l'empresa, del nostre món interior. I llavors passen coses, llavors. Per exemple, el que passa, és a dir, què passaria, què és el que primer que faria aquest director quan es despertés? Què diries que faria aquest director? Home, anar a KM Cafè i encarregar cafè a punta pala. Entrar a cafè per mantenir-se... Va per tu, Montse. Per mantenir-se... D'entrada per mantenir-se despert, no? Sí, per no sí, tancar els ulls una altra vegada, no? Però imagina que aquest director se li passés pel cap de veure que tot està fet un caos i començar a intentar, pues, no, tu has de fer això, tu has de fer allò, tu has de fer això o altre. Per mi no solucionaria gaires coses, encara potser afegiria més caos. Perquè potser fa fora un empleat que resulta que aquell empleat, sí, fins ara no feia les coses massa ben fetes, però gràcies a que ell té un contacte, un enxuf, no? Pues igual, doncs, de moment, pues no els hi tanquen l'empresa per algun temps, és dir... D'entrada, el millor que podria fer el director és no fer res. Observar. Passejar-se per l'empresa. Passejar-se per aquí, anar prenent notes. Mira, pues este no me hace lo que no sé qué. Este se pasa el día haciendo sudokus. Este no sé qué, no sé cuántos. No? I per què escriu en castellà? Bueno, perquè deu ser de Lugo. Aquest és de Lugo, no? De manera que l'home només observa. I pel simple fet d'observar, pel simple fet que els empleats es sentin observats, veuràs tu que ja comencen a passar coses a l'empresa. Perquè, clar, l'home que està fent sudokus, en el moment en què hi ha algú que l'observa, ell és conscient, en el fons, que el sudokus no és el que hauria d'estar fent. No és el propòsit pel qual l'han contractat l'empresa. No? Per tant, el més normal és que pel simple fet d'observar comencin a canviar coses a l'empresa. Pel simple fet d'observar ja s'anirà estructurant en aquella empresa un centre de gravetat que farà que totes les parts, tots els empleats, ja comencin a agafar les funcions que li pertoquen. Estem començant a crear un centre de gravetat que permetrà que el sistema solar que dèiem abans comenci a funcionar de manera harmònica. Per tant, en el fons, el director no ha de fer massa cosa. Despertar. I no és qüestió No és pas poc. No és pas poc, no perquè pas vol poc. Un esforç. Però no és qüestió d'anar a canviar res, perquè, com deia abans, si anem a canviar alguna cosa encara podem fer algun xafastre, sinó que és qüestió d'observar i donar-nos compte. I, en el fons, la paraula seria ser. I si el director hi és i està despert, l'empresa rutlla. I al final tots els empleats farien el que els hi correspon i llavors l'empresa canviaria de nom.
I com es diria? Hauríem d'anar al registre. Si hauríem d'anar al registre mercantil. Exacte. Molt bé. Si t'hi has fixat, al principi les imatges de l'empresa estava plena de taranyina, estava molt destartalada, no? I ara l'empresa ja la veiem pues, en aquesta nova imatge pues, molt més bonica, molt més elegant, no? Molt més adecentada. I el nom d'aquesta nova empresa seria Harmoniosa. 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 Molt maco, molt maco. Seria una miqueta el resultat de despertar el director. Molt bé. I aquest director, que tenim a dins nostre, fa molts anys que ens dorm. Tota la vida. tota la vida. Imagina't, és una becaina llarga, d'aquelles d'estiu. D'aquelles que fas amb aquella caloreta que fa, que no hi ha qui ens desperti. Sí, home, el nostre director és una marmota important. És una marmota important. És una marmota, però vaja... nunca es tarde, que diuen, no? Si la dicha es buena. Si la dicha es buena. I en el fons, en major o menor grau, tots estem molt adormits. No? El que passa és que, bueno, amb aquestes eines que disposem, mica en mica es pot anar fent aquesta feina de despertar i a la vida comencen a canviar coses. Quan una persona comença a fer aquest treball, es va començar a donar compte, al principi de petites coses, no és un treball que sigui miraculós, però es va començar a donar compte de que certes coses dins seu comencen a canviar. Per exemple, se m'acut ara, abans que dèiem allò de les preocupacions, doncs de que un es dona compte de que no dona tanta importància a coses banals, superficials, o que potser abans n'hi donava molta importància però ara no s'hi enganxa tant, o ja que parlàvem del porter que feia sudokus, comença a ser una mica més conscient del que passa dins seu. I comença a fer crucigrames. Llavors ja l'home ja deixa una mica els crucigrames i els sudokus, i l'home es dedica una mica encreuats, més... Perdó, encreuats. Llavors, encreuats. La capacitat d'alerta percepció del nostre món interior, d'estar alert de què passa, creix una miqueta, llavors ja no ens deixem anar amb qualsevol pensament que passa, o si se'ns emporta ens donem compte molt més ràpid de que se'ns ha emportat. És com si aquest home li entra un lladre, però de seguida es dona compte de que hi ha un lladre i el fa fora, no? Mm-hmm. És a dir, quan m'identifico ara amb un pensament, potser passen hores i no me n'he donat compte i ja estic ficat en un barri xinès. Mm-hmm. Però si jo me dono compte de que aquesta cadena de pensaments que deien se m'està emportant cap al barri xinès, si sóc més conscient del que passa dins meu, sóc capaç de tallar-ho abans i no faig una pilota tan grossa, no? Vull dir que al final les persones comencen a notar els canvis a petita escala, la seva quotidianitat, però que la suma de petits canvis al final esdevenen un gran canvi. I realment la qualitat de vida d'una persona que comença a fer un treball psicològic és evident que millora. Moltes gràcies, Sergi, a tu, per aquest programa tan didàctic. Ja ho veieu, de KOSA, l'harmoniosa, no? L'harmoniosa. Aquí no s'acaba el programa. Ens queden les píndoles de coneixement i la frase del dia. I dir-vos també que la propera setmana tornarem a estar amb tots vosaltres. Gràcies per haver-nos elegit i adeu-siau i que l'empresa funcioni. Adeu. No som conscients dels pensaments que travessen la nostra ment i ens acabem convertint en els seus esclaus. Dediquem molta energia a coses no essencials i innecessàries com, per exemple, les preocupacions. Donem el que som. Si dins nostre hi ha caos, això és el que donem als demés. Hem normalitzat el caos interior i això ens produeix la il·lusió que dins nostre tot funciona correctament. L'harmonia és el que ha de ser. Expressa el bé, l'ordre, la llei i la veritat. És superior al temps i representa allò etern.
Vegetàlia et convida a alimentar-te d'una manera natural i saludable. Perquè som el que mengem, Vegetàlia t'ofereix més de 1.000 productes d'alimentació ecològica. I és que una bona alimentació és la base per viure en plenitud. Ara més que mai, l'equilibri i el benestar són a les teves mans. Tens a sopar! Des de 1986, Vegetàlia és empresa pionera al sector ecològic, elaborant i distribuint els aliments naturals i biològics de la millor qualitat. A la seu de Vegetàlia, al Mas Montserrat de Castellcí, en plena natura, conreem i produïm productes que provenen de la terra perquè arribin a les vostres llars amb totes les garanties. A Vegetàlia no només ens esforcem per oferir-te la millor qualitat, sinó també per ser molt a prop teu. Podeu trobar els nostres productes en una amplíssima xarxa de botigues arreu de Catalunya. Seitan, tofu, tempe i tot el que necessites per una bona alimentació ecològica. Vegetàlia, compromesos amb la natura, la salut i el benestar. Vegetàlia, compromesos amb tu. Què et sembla si fas un parèntesi i t'agafes uns dies de relax? Et proposem l'Avenc, una masia en plena natura al Coll Sa Cabra, al terme de Tavertet. T'oferim allotjament rural, suïts amb encant, casetes per descansar amb família o amics. Disposem d'una piscina coberta, cafeteria, jardí interior, sala polivalent, dues aules, una cuina per càterings i tot de sorpreses que t'ofereix el paisatge. Vine a l'Avenc, regala l'Avenc, consulta a la nostra web els ecopaquets que t'oferim. L'Avenc, ideal per carregar-te d'energia. Entra a la nostra web i descobreix més coses sobre nosaltres. Assessoria de Serveis Jurídics, Llucià Guiteres, SL, ha patrocinat aquest programa.